Molt. Els ullets, obre'm els ullets, que no se tanquin, que te'ls vull veure tots dos. Perfecte, molt bé. Ara relaxa la mandíbula, que no es noti tant el proper. Molt bé, relaxa. Escolta, Sara, prou! Parem, prou! Para, és que així és impossible, és que no puc. Tu no estàs bé, no estàs bé. I així no es pot treballar. Em dedico a la felicitat, hòstia, a l'actitud positiva. He de riure, collons, que no ho entens! He de riure! Vale, ja. L'home veritablement feliç no riu. Això són xorrades. Hem de riure, sempre, encara que no en tinguem ganes. El riure modifica les zones cerebrals. Li diu al nostre cervell que tot està bé, que no hi ha perill. Si rius, el tigre no ataca. Riure cura. S'ha de riure! Aquest tio d'aquí, Aquest tio d'aquí ets tu. Aquest tio és que ets més tu que tu. Hòstia, per un moment he vist el tigre, Però no. L'he fulminat. Fora. Manescal, no t'enganyis, accepta la realitat. No. No et compadeixis de mi. No t'ho permeto. No. Estic bé. Estic molt bé. Estic perfectament. Fins i tot estic content.